intel·ligència... Ha escrit més d'una cinquantena de llibres i ha rebut 12 premis. Llicenciat en Filosofia i Teologia, Francesc Torralba és professor de la Universitat Ramon Llull i ensenya Història de la Filosofia Contemporània. El passat dimarts ens va visitar al Centre Cultural per parlar-nos sobre la intel·ligència emocional. La intel·ligència emocional és una de les formes d'intel·ligència que ens permet identificar emocions, ens permet, d'altra banda, expressar-les correctament i canalitzar aquelles emocions negatives. Una variant d'aquesta intel·ligència és l'espiritual. Ja que aquesta modalitat d'intel·ligència és molt nova i desconeguda, Torralba diu que aquest potencial hauria de ser educat i desenvolupat, per tal d'aconseguir ciutadans més profuns, feliços, crítics i lliures. De fet, encara estem lluny d'entendre que aquesta dimensió o intel·ligència ha de ser desenvolupada educativament. Això no vol dir que no hi hagi escoles sensibles a aquesta qüestió, que fins i tot fora de sistema o el seu criteri vagin desenvolupant això que en diem l'educació per la interioritat, pel silenci, per la contemplació, per l'admiració. Però el sistema com a tal no ho contempla. I per mi això és un reduccionisme i és una fragilitat del sistema. La propera conferència serà a càrrec del professor Josep Sánchez de Toledo, de l'Hospital Vall d'Hebron de Barcelona, per parlar sobre les perspectives de futur sobre els tractaments de càncer. Però tota aquesta estimulació...